Un dels problemes habituals dels smartphones és la durada de la bateria. Depenent del nombre de trucades, la quantitat i tipus d'aplicacions obertes, la pila ens durarà més d'un dia o no passarà de les 5 o 6 hores. Si volem allargar la durada de la bateria, és recomanable desactivar automatismes, com ara fixar la nostra posició respecte al satèl·lit GPS a l'hora de pujar un comentari o penjar una fotografia. També recomana desactivar l'opció de notificacions automàtiques. Estalviarem bateria fixant períodes de temps amplis en el que les aplicacions es connectin per actualitzar-se. Finalment, reduirem el consum limitant l'ús de la videoconferència, de les trucades de veu per internet i de les aplicacions per veure vídeos i fotografies.